El juny-juliol va començar una campanya des de Pa Barcelona contra el BBVA perquè hi ha 8 famílies que porten 3 anys intentant cercar una solució al seu cas i BBVA es nega. I no només per això, sinó també assenyalant que és una de les entitats amb un comportament més dur a Catalunya i que ara mateix és una de les entitats que més famílies acumula en processos de pèrdua de l'habitatge, ja que ha comprat a preu de saldo Catalunya Caixa, rescatada amb 12.000 milions d'euros, s'ha quedat el 98% de l'entitat per només 1.600 milions d'euros. És a dir, hem posat 9.000 i pico milions d'euros de recursos públics a aquesta entitat sense cap tipus de condicionament ni contrapartida social. Aquesta entitat va ser una de les que públicament el seu president va dir i va demanar al govern de Mariano Rajoy en funcions la suspensió de la llei 24/2015. Ho va demanar perquè amb aquella llei hauria de solucionar aquestes 8 famílies el problema hipotecari. I després el que fan és se'n van i signen amb la Generalitat un acord que serveix per netejar-se la cara, en el qual cedeixen en 8 anys 1.800 habitatges, quan la llei el que li obligava era cedir tots els 8 a l'administració pública. Bueno, perquè li obligava a alliberar les famílies del deute, li obligava a no desnonar, a fer lloguers socials i a cedir tot l'habitatge buit a l'administració per donar resposta a l'emergència. Amb la suspensió queda lliure d'aquestes obligacions i no només això, sinó que tenen el morro d'anar-se amb la Generalitat a fer un conveni de 1.800 habitatges per sortir guapos a la foto en comptes de cedir tots com la llei li obligava.